Farem una classe mestra on treballarem amb la improvisació, amb tot de partitures relacionades amb el cos, amb la música, amb l'espai i entre els cossos. I aquesta improvisació està basada en espectacles que he creat. Totes aquestes peces se centraven en com fer que l'espectador pogués escoltar la música d'una manera específica. Llavors aquestes pautes ajuden al ballarí a connectar-se amb aquesta musicalitat i també a entendre el seu cos a partir d'aquestes estructures i a través del joc. Al principi de la classe serà només caminar, saltar i córrer al ritme de la música i després ho farem fora del ritme de la música. I més endavant ens relacionarem amb l'habitació, és a dir, el fet de dirigir-se cap a un punt de l'habitació mentre l'altra part del cos se'n va cap a un altre punt de l'habitació i això crea un cos que es connecta a l'aula i que es diferencia d'un cos casual, d'un cos que camina normal. Podreu veure com els ballarins entren i surten del ritme de la música, que pot ser una cosa bastant banal, però estem entrenats a sempre seguir la música d'una manera bastant quadrada i jo intento obrir aquesta relació amb la música, de descobrir els punts intermitjos entre un puls i un altre puls. Hi ha infinitat d'oportunitats de crear nous moviments i ritmes dintre de la música normal. Entrarem en contacte i en aquest contacte està bé iniciar-ho des d'una intimitat, des d'un respecte i des d'una forma de tocar-se que s'ha de desenvolupar a poc per arribar a coses més acrobàtiques.